Thank you.
Tu connais ta mère, la mère du laisse partir, il y a du monde. Thank you.
De veritat?
malson. Les meves fàbriques tanquen per tot arreu, va tot fer. Si us plau, bé, més tard em mantenen el tema. Thank you.
intentaré. Quina serà que trobar la lluna on el nostre reflex de Nova York? Genial! Ani, et vull preguntar una cosa. Però primer, he de dir que jo també vaig ser orfe, saps? I no ho sabies, senyora. Vaig perdre els meus pares quan era molt petit. I des d'aquell dia em va refugiar amb la feina i fer diners. I així ho ha fet? Sí, però Ani, has arribat tu i tot ha canviat. No m'havia donat. Exacte. En fi, quin sentit té la vida sense ningú ni compartir-la? Em segueixes? Esclar! Bé, no. La veritat és que no. Potser amb això ho entendràs millor. Ostres! Moltes gràcies, senyor! M'he fixat en el teu penjoll vell i trencat i he pensat que el podríem canviar per un de nou. No! No en vull un de nou. Els meus pares me'n van deixar una nota dient que tornarien. Senyor Warbucks, has fet molt a nom de mi. Però el meu desig és trobar els meus pares. Ho comprem, de debò, petita. Ho entenc. I si vols trobar els teus pares, jo t'ajudaré. Però necessito el penjoll i la nota perquè la FBI els pugui localitzar. Ai, si el senyor Warbucks diu que els trobarà, ho farà, encara que li hagi de demanar un president Roosevelt. Ani, trobarem els teus pares, ja ho veuràs. Puc escriure una carta a les meves companyes de l'orfanat per explicar-los-hi tot? Oh, i tant! Moltes gràcies, senyor Warbucks. Has sentit, Lluna? El senyor Warbucks trobarà els meus pares! Thank you.
Guàrdies un cop amb nosaltres. Sí. La paré de desaparèixer i ens n'anem de festa. Cap a la bona vida! Thank you.
jo... Ir molt jove. Pobre, què està fent el tancat? Els vaps i tots han de deixar-te, però no teníem cap altra sortida. Una mà de Canadà ens va oferir treballar a treballar en una granja. I no volien criatures, així que vam haver de deixar-te per una temporada. 11 anys és més que una temporada. Senyors Mats, la seva història és commovedora, però... Bona prova. Nascuda a Nova York el 28 d'octubre de 1922. És el dia del meu aniversari. Què dius, jutge Bartés? Sembla una partida de naixement legal. No hi ha res estrany. Tot es veu correcte. Segur? Segur. I no creus que es presenten precisament ara a buscar l'àrbit? Perquè no ho han fet abans. Pobre, fins molt pobres i no teníem diners. Així que hem estalviat per venir a recuperar-la. Ja, ja. Tot plegat costa de treure. Hem anat al revisor que la vam deixar i una senyora molt agradada de l'orfanat ens ha dit que l'anem aquí. La nostra matina. Senyor Smart, hi ha una cosa més. Ah, sí, senyora. No tinc res pas. Thank you.
molt aquí, què li fa pensar que tornarà? Potser ja es va prenent el pes. Se'n riuen de vostè, senyora Galil. Soc la xicota del Rúster. No em tornaran a l'amor perquè vagi a la presó. O potser sí. I a vostè, senyor president,
vosaltres?